Hola, ¿qué tal? Dia 17, corrent el número de quilòmetres que diguen los daus. He volgut canviar una mica el plan avui. Una mica incòmode, també he de dir, però, bueno, vamos a ello. 2, altre cop. Som conscients del que estem fent? No gaire, però bueno, desitjarem que no sigui una animalada. Quin munt de sets, no? Un set. A veure jo. Bon dia, ja estem per aquí. Fa un pelet de vent, però fa bon dia de moment. No plourà estar per la tarda. Hem d'aprofitar. Faré un primer quilòmetre mig caminant, mig corrent per escalfar i perquè el güero faci sus cositas. Estiraré i pues faré cacos de 2 quilòmetres. Vale? Som-hi! Perrito feliç! Quilòmetre 3. Fa vent i estan fent obres, així que no sé com serà l'àudio, però bueno. Prou bé, bones sensacions. Ja quasi tenim la meitat d'avui. Així que molt bé, seguimos para bingo! Quilòmetre número 5. Me'n queden 2 només, està sent super xulo. Fa molt bon dia. Està tot ple de fang i històries, i he de vigilar de no caure, però està fent un temps superguai, estic tenint calor. Necessitava un dia així, ni que fos un matí, perquè esta tarda tornarà a ploure. Però, joder, com s'agraeix. Mira que m'agrada la pluja, el fred i tot, però hasta una morta com jo, que odia el sol, l'estava trobant a faltar més no poder. Molt bones sensacions, està sent una ruta, un dia, lo que sigui, molt xulo. Que guai. Ja està. Jolines, justet tinc una parella davant que camina superlent i una dona detrás que no sé si es veu, però també quasi menjant-me la nuca. Me fa molta vergonya. Però no passa res perquè hem acabat i lo important lo dia d'avui és que dia 17 completat. Me'n queden 14. No sé per què faig sempre això de com si volgués xular, si no en sé. Adeu!